balena. Sóc un pingüí. Sóc una foca. Sóc un dofí. Sóc un pardal. Piu, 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 piu. Sóc una alga. Sóc una civella. Sóc un colom. Sóc un gat. Sóc un gos. Sóc un lleó. Sóc una girafa. Sóc un ànec. Quac, quac, quac. Sóc un colom. Sóc un pau real. Sóc un pingüí. Sóc un cuc. Sóc una serp. Sóc un cargol. Sóc un peix.